Nosaltres creiem que avui plantejar que precisament la crisi del petroli o la crisi energètica l'hem d'abordar amb l'energia nuclear és una absoluta trampa. I nosaltres el que diem és que calen propostes clares, valentes, alternatives, diferents. En primer lloc, amb estalvi i eficiència. Perquè a l'estat espanyol, i el Javier després ho explicarà molt millor que això, a l'estat espanyol hem crescut molt en generació de renovables. Fins i tot a vegades malgrat l'acció del govern. Però quin és el problema? El nostre pes de les energies renovables no augmenta o no augmenta de forma substancial precisament perquè són profundament ineficients i no hi ha estratègies d'estalvi i eficiència. Dit d'una altra manera, en el lloc que necessitem més precisament d'una nova cultura de l'energia que el que faci és gestionar la demanda i reduir els consums, és on tenim la llei del sector elèctric més liberalitzada que permet menys intervenció, que és la llei Piqué aprovada l'any 97 en govern del Partit Popular i renovada aquesta legislatura amb el Partit Socialista, amb el Partit Popular i amb Convergència i Unió. Per tant, primer element, estalvi i eficiència. Segon element, un mix energètic diversificat. I un mix energètic diversificat, tal com diu Valeriano Ruiz, que el que ens permeti precisament és diverses fonts. I en aquestes diverses fonts, una aposta clara, amb estabilitat pel sector i amb un horitzó de futur pel sector de les renovables, perquè avui l'estat espanyol, perquè té un sector empresarial punter i perquè té una climatologia que l'afavoreix, pot ser punter, pot ser líder europeu i mundial, no en l'incompliment de Kyoto, sinó precisament en l'impuls de les energies renovables. L'objectiu, jo crec que està clar, alliberar-nos, i alliberar-nos precisament d'aquesta dependència energètica amb un altre element afegit, una llei de mobilitat i una política de mobilitat radicalment diferent, i això en parlarem durant moltes ocasions, el que s'ha fet en aquests anys. Què diem nosaltres? El que han plantejat els verds alemanys, el que planteja fins i tot el Partit Socialdemòcrata suec, amb una diferència, que nosaltres tenim un context molt més complex, perquè segurament tenim els liberals, els conservadors i els socialdemòcrates més antics de tota Europa. És així? Tenim els liberals, els conservadors i els socialdemòcrates més antics de tota Europa, segurament en el context més complicat. Què entenem a més? Que nosaltres tenim l'oportunitat a més de convèncer els diferents sectors socials i també, per què no, els diferents actors econòmics. Avui ecologia és futur i amb un model tan ineficient com el nostre, amb un model tan dependent de l'estranger, precisament el que ens permetrà, els reptes que plantejarem, és poder abordar precisament una economia amb pilars molt més sòlids. Fixeu-vos que no és que ho diem nosaltres. L'informe sobre competitivitat global 2001-2002 del mateix Fòrum Econòmic Mundial mostraven que no eren precisament els països que han adoptat la legislació ambiental menys ambiciosa aquells que eren més competitius, tot el contrari. I per això nosaltres entenem que precisament economia i ecologia s'han de lligar per aconseguir precisament uns estímuls que ens facin a les nostres empreses també, a curt termini però a mig termini, doncs tenir un espai i un espai molt més sòlid. Per això nosaltres què plantegem? Nosaltres sabem que tenim, com bé sabeu, a l'estat espanyol, anava a parlar del context internacional, però ja no l'he explicat, ja l'he explicat abans perfectament, i el que sí que és veritat és que, diguem que l'any 2007 hi ha molta menys energia d'origen nuclear que la que hi havia fa 20 anys, que precisament l'energia nuclear està clarament en recessió i que allò que posen com a exemples del renaixement de l'energia nuclear tan sols són exemples allò on l'Estat finança la construcció, el desmantellament de la planta o la gestió dels residus. Aquesta és la realitat. La planta nuclear de Finlàndia porta un any i mig d'endarreriment. I la realitat és que a Espanya, que no hi ha moratòria nuclear, no s'estan construint plantes per una raó molt simple, perquè no hi ha cap empresari que li surti rentable, perquè òbviament ara començar a construir una planta no permet fer negoci. En aquest context global, on no és veritat que hi hagi un renaixement de l'energia nuclear més enllà de la propaganda del sector, del lobby interessat, nosaltres el que diem és que amb un parc nuclear obsolet, amb 8 plantes nuclears treballant, el que nosaltres hem de fer per ser responsables és situar un horitzó de tancament de les centrals i sobretot començar a construir una alternativa que ens permeti que no ens trobem en el 2020 amb 8 plantes operant
sense haver construït una alternativa per tancar-les i havent de mantenir-les obertes perquè no hem fet els deures ni amb impuls a renovables ni amb estratègies d'estalvi i eficiència. Una qüestió de sentit comú. Una qüestió de sentit comú.